Nosaltres, els republicans, sempre hem estat al mateix lloc, al costat de la gent. La nostra raó de ser ha estat interpretar els anhels del poble de Catalunya i defensar els drets de les persones. La igualtat, la llibertat i la fraternitat són els valors que ens inspiren. Nosaltres, les republicanes, ens sentim hereves d'una llarga tradició de gent progressista. Gent independent, d'esquerres, oberta i plural. Gent que sempre hem lluitat per una Catalunya políticament lliure, socialment justa i econòmicament pròspera. Nosaltres, els republicans, hem protagonitzat revolucions i hem estat testimoni de canvis històrics. Hem donat sempre la cara en tots els fronts, fidels als nostres principis. Hem vist com el nostre president moria afusellat a mans del feixisme. Hem vist els nostres companys empresonats i hem hagut d'emprendre el camí de l'exili. Nosaltres, els republicans, som fruit de moltes derrotes, però també som la llavor de totes les victòries. El nostre compromís ha sobreviscut durant generacions a totes les adversitats. Portem gairebé un segle de treball valent, incansable i honest. Quan hem lluitat plegats, hem fet grans salts endavant per millorar la vida de tothom, perquè Catalunya avança quan nosaltres empenyem. Nosaltres, les republicanes, seguim treballant per aquelles lluites que encara no hem guanyat. Als pobles i a les ciutats, als carrers i a les institucions. Dia a dia, a totes hores, a tots els fronts. I seguirem lluitant fins a aconseguir la sobirania plena del poble de Catalunya. Nosaltres, els republicans, sabem que darrere de cada lluita hi ha persones. Amb noms i cognoms. Amb projectes vitals. Amb dificultats, però amb esperança. Les seves inquietuds són les nostres. Perquè nosaltres, els republicans, som el millor reflex de la societat catalana. De la seva fortalesa, de la seva diversitat. Gent compromesa, senzilla, valenta i honesta. Gent treballadora, rigorosa i incorruptible. Gent republicana. Nosaltres, els republicans, no mirem d'on ve la gent, sinó cap a on vol anar. I volem anar-hi junts. Perquè volem un país millor per a tothom, pels que hi som i pels que vindran. Un país d'acollida i integrador. Un país on dones i homes siguin iguals i tots puguem estimar-nos lliurement. Un país modern i culte, on tothom gaudeixi d'oportunitats. Un país on ningú no es quedi enrere, que tingui cura dels més vulnerables. Un país sostenible i respectuós amb el medi ambient. Una república sobirana en una Europa democràtica. Una república independent, germana de tots els pobles del món. La Catalunya que sempre hem volgut. Nosaltres, les republicanes. Nosaltres, els republicans. Sempre hem estat al mateix lloc. Al costat de la gent. Esquerra Republicana. Bon dia a tothom. Com esteu? Benvingudes i benvinguts a l'acte de presentació del cap de llista de les pròximes eleccions municipals de l'any 2023. Tots i totes estem d'acord en que la república és imprescindible per poder ajudar a la gent i fer una societat millor. Parlarem en primer lloc dels valors, reiterar un cop més què és Esquerra Republicana, què motiva la seva militància a ser-ne part i quin és l'objectiu polític que ens plantegem. Tal com va dir el nostre president, en Pere Aragonès, estirem el fil roig republicà que arrenca amb Pi Maragall i encadena Valentí Almirall, Roca Ferreres, Gabriel Alomar, Rafael Campalans i Rovira i Virgili, que s'entrellaça amb Salvador Seguí, Francesc Layret i Joan Peiró, que es fan seus els presidents Macià, Companys, Irla i Tarradellas, i de pioneres com Natividad Yarza i Justa Goicoechea, el fil roig de Montserrat Roig i de Maria Aurèlia Capmany, de Josep Benet i de Josep Fontana. A Castelldefels també tenim el nostre propi fil roig, del que cal seguir estirant per a la construcció d'una ciutat amb valors democràtics, de justícia social, d'igualtat entre homes i dones, d'antifeixisme, etc. Per una Castelldefels republicana. Quan parlem de la missió, establim 6 grans objectius estratègics que hauríem d'aconseguir en els propers anys. La ciutat que estem construint es defineix a partir de 6 conceptes. Ciutat republicana, ciutat diversa, societat del benestar i de la justícia social, ciutat en xarxa i sencera, un ecosistema descarbonitzat i viu i l'economia del bé comú. Tenim la visió que busca dibuixar l'objectiu que a mitjà termini ens hem plantejat. Volem escriure el futur amb la gent. Quins són els valors republicans? Qui som? Què volem? Comencem pel qui som. Esquerra Republicana som un partit històric de base popular
identificat amb els principis de llibertat, d'igualtat i fraternitat, que assumeix el seu passat i que s'ha renovat actualitzant els seus valors fundacionals, acarant-los als reptes que ens plantegem en el present i en el futur. La república és modernitat. Som una formació d'esquerres que aposta per la justícia social i que defensa els interessos col·lectius com a garantia dels individuals. Som una formació ecologista que situa en el nucli del seu ideari la lluita per un model econòmic respectuós amb la natura, sostenible a llarg termini i atent a les necessitats de les generacions futures. Som feministes, decidits i decidides a posar fi al patriarcat i a uns models familiars, socials i d'assignació discriminadora de valor de gènere, els quals es reflecteixen en les múltiples expressions de les violències masclistes que patim i que serveixen per justificar-les socialment. Som republicanes i republicans, demòcrates, contràries i contraris a totes les formes de dominació social, compromeses i compromesos amb la defensa dels drets i de les llibertats personals i col·lectives i amb la construcció d'un espai públic, democràtic, de debat, d'experiències i de participació política, organitzat de baix a dalt, des d'una efectiva ciutadania compartida, tothom amb els mateixos drets i els mateixos deures, que no s'exclogui a ningú. Per això, el nostre objectiu polític immediat i alhora l'instrument principal per aconseguir un país, una ciutat justa, lliure i feminista és la construcció d'una república catalana. Som antifeixistes, respetuoses i respetuosos, defensors i defensores de l'alteritat de les persones i considerem imprescindible la recuperació de la memòria històrica. Som independentistes perquè aspirem a disposar de tots els instruments i recursos amb els que els pobles sobirans procuren assolir els seus objectius nacionals, amb la consciència de formar part d'un espai europeu que implica un permanent exercici democràtic d'articulació de sobiranies compartides, mai absolutes i mai definitives. Defensem el dret a decidir i escoltar i obeir la voluntat popular democràticament expressada. Som municipalistes perquè creiem fermament en el principi de subsidiarietat, atès que és el nivell més idoni per adoptar decisions partint de la proximitat i la governació local com a primer criteri a respectar i a considerar. Volem solucionar els problemes concrets de cadascun dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquesta ciutat i estem convençuts de la importància dels ajuntaments i la intervenció local per fer-ho possible i garantir així l'eficàcia dels avanços socials i la millora de la qualitat de vida de totes les persones. I què és el que volem? Doncs volem ser útils a la ciutadania. Volem ajudar la gent, millorar la vida de les persones en el dia a dia, garantir prosperitat compartida i igualtat d'oportunitats per a tothom. Volem que la nostra acció política contribueixi a l'empoderament de la població per escriure el futur entre totes i tots. Volem ser útils i aquesta construcció republicana es canalitzi simultàniament en les polítiques públiques transformadores que permetin assolir els màxims graus de justícia social, llibertat, progrés i benestar. Volem contribuir des de la República i des de l'acció política continuada a l'establiment de relacions pacífiques i de cooperació entre els pobles i societats, de tots els ordres, en tots els escenaris i des de totes les instàncies, amb els que tenim més lligams per raons històriques, culturals i de proximitat, amb el conjunt dels pobles d'Europa i de la Mediterrània i també amb els pobles de la resta del món. Volem que la nostra ciutat sigui un espai d'experiències de millora social, de reconeixement i d'intercanvi cultural, de respecte a la diversitat, a la pluralitat, a la llibertat, a la igualtat d'oportunitats per a tothom, i tot això en un entorn natural endreçat, cuidat i capaç de regenerar-se espontàniament. Una ciutat amb homes i dones lliures. Cal seguir impulsant una transformació feminista, una ciutat on es valori i es defensi la diversitat sexual i de gènere i totes les formes de viure, de sentir i d'estimar. Els atacs constants i reiterats a la llengua i a la cultura reclamen una resposta urgent, massiva, coordinada i desacomplexada també des dels ajuntaments.
La defensa de l'ensenyament en català i el sistema d'immersió han de ser una prioritat. I no menys important, treballar perquè els castelldefalencs i castelldefalenques ens sentim part d'aquesta ciutat. Per guanyar no hi ha dreceres, no hi ha fórmules màgiques, només hi ha un camí, ser més forts i estar més preparats. I nosaltres, des d'aquí us volem dir que volem treballar per aconseguir-ho i al mateix temps us convidem a incorporar-vos en aquest projecte, sempre des de la il·lusió i la construcció positiva. I com molt bé diu el nostre president, en Pere Aragonès, no estem aquí per gestionar, estem aquí per transformar. Tenim la responsabilitat de les generacions que ens han precedit, diverses, plurals, lluitadores i creadores de la Catalunya d'avui, però també tenim el deute per les generacions del demà, a qui volem deixar un llegat en forma d'un país lliure, fraternal i just. Ara us deixo amb Lourdes Armengol, tercera tinenta d'alcaldia, regidora de règim interior, arxiu, memòria democràtica, polítiques d'igualtat, salut i consum. Gràcies. Gràcies, Rita, benvingudes, benvinguts. Jo us parlaré de la feina feta. Però abans permeteu-me que us digui que avui no estem solament aquí presentant el nostre candidat, en Jordi Maresma, sinó que també estem per ratificar el nostre compromís amb la ciutadania i de seguir treballant per la nostra ciutat i el nostre país. Jordi, hem fet un llarg camí junts des del 2015, quan vam entomar el repte de tornar a tenir representació al consistori i ho vam aconseguir amb molt esforç i moltíssima il·lusió. 2 regidors i una regidora que van ser clau per aconseguir un pacte de govern que va evitar que governés el PP del senyor Manu Reyes. La honestedat, la bona gestió, la proximitat, la il·lusió ens va fer créixer en regidors i regidores fins al 2019 i tornar a revalidar el pacte de govern. Aquest cop amb una regidora més i, per tant, amb més autoritat. Des dels seus orígens, Esquerra Republicana de Castelldefels ha entès que la construcció d'un país es fa treballant des del territori i per això sempre hem treballat per tenir representació en el consistori. Un agraïment des d'aquí a l'Àngels Coter, a l'Antoni Casas i molt especialment a la Lluïsa Ferrer, ja desapareguda, qui va ser la primera regidora d'Esquerra Republicana durant els ajuntaments democràtics. Volem continuar fent de Castelldefels un municipi més just, encarat a la ciutadania i amb la llibertat i la democràcia com a valors indiscutibles. El nostre compromís amb els veïns i les veïnes és un compromís també de justícia social, de feminisme, de l'ecologisme, la memòria democràtica, la percepció de pertinença amb el territori. Certament, aquesta legislatura ha estat extremadament convulsa per nosaltres. Tot just a l'any de començar el mandat va arribar la pandèmia, que ens va posar davant un repte majúscul, que vam entomar amb força i responsabilitat, i del qual ens en vam sortir estant al costat de la gent i adaptant l'administració i els serveis a la greu situació que vivíem aleshores. Vam haver d'assumir justament en aquell moment noves responsabilitats, entre elles salut. No ens espanta res, ens en vam sortir i estem més forts que mai per seguir liderant el compromís republicà a la nostra ciutat. En aquest sentit, hem treballat des del primer dia per un model de ciutat republicana, escoltar la gent, dialogar, buscar consensos, visió de gènere, fraternitat amb els pobles, respecte al medi ambient, justícia social i memòria democràtica han estat i continuaran sent les nostres prioritats. En aquest sentit, m'agradaria destacar l'impuls que s'ha fet en memòria, recuperant l'itinerari històric que culmina l'edifici de la República, antiga escola Lluís Vives, un edifici del poble pel poble, on hem centralitzat l'atenció de la ciutadania i facilitat els espais per les reunions a entitats i associacions. Un edifici aquest que honora i reivindica una generació d'homes i dones que van lluitar pels seus ideals fins a les últimes conseqüències. Aquest continu històric, aquest eix testimonial,
dona sentit de pertinença a la ciutadania en una ciutat com Castelldefels, fins fa poc reivindicada per la seva memòria històrica, amb nuclis urbans diferenciats i amb una població vinguda d'arreu. En 30 anys hem duplicat el nombre d'habitants, ara ja som 70.000. En aquest context és imprescindible dotar de contingut i d'arrelament i reconeixement. I ho fem també en molts altres espais. El castell, testimoni dels brigadistes que van estar a la nostra ciutat durant la Guerra Civil i que ara acull també un centre d'interpretació de la pirateria. Les Torres de Guaita, Can Roca de Baix, masia que va ser les dependències de la Policia Nacional i que avui és un espai per a entitats i associacions del poble. També treballem per la feminització dels carrers, places i espais. Neus Català, Margarida Xirgo, Marta Mata, Montserrat Roig, recuperant també la memòria històrica de les dones de Castelldefels, en un estudi que culminarà al novembre en el llibre Les dones de Castelldefels, la seva memòria als anys 40 i 60. Ens fa moltíssima il·lusió. Hem consolidat també l'espai Montserrat Roig com a centre de polítiques d'igualtat i espai de recursos per les dones i el col·lectiu LGTBI. Un espai on tallers, xerrades, exposicions conviuen amb les reunions del Consell de les Dones i les comissions de casos de violències masclistes. Precisament la setmana passada ens va visitar la consellera Tània Verges, la consellera de Feminismes, a qui vam poder explicar el que estàvem fent i també el que preteníem continuar fent. Hem posat el territori a l'abast de la ciutadania. Treballem per una ciutat més verda, respectuosa i sostenible. En són un bon exemple l'impuls als eixos verds que travessaran la ciutat de muntanya a mar, però també molt especialment el model de platges que hem implementat. El nostre, una platja de turisme sostenible, familiar, esportiva i de lleure i respectuosa amb els veïns i veïnes, lluny del model de festa i alcohol que va implementar el PP. Perdoneu, Seguint amb les platges, hem recuperat les dunes i s'ha ubicat allà mateix un centre d'interpretació dunar i una biblioteca d'estiu. La justícia social ha estat prioritària durant aquests anys també per nosaltres. Hem impulsat més que mai polítiques públiques en ocupació, en gènere, en salut, en habitatge, posant a l'abast de la ciutadania l'oficina antidesnonaments, que precisament s'ubica en la mateixa oficina local d'habitatge. També, com no pot ser d'una altra manera, hem treballat i treballem per la promoció d'obra de pisos de lloguer social. Hem fet també un canvi en l'administració, amb una gestió més transparent, més igualitària, més moderna, participativa. Hem dotat d'un dels millors espais, que és l'edifici de la República, per atendre a veïns i veïnes a través de l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Ens queda, però, moltíssima feina a fer, esclar que sí. Encara molta més, però volem continuar aturant la dreta perquè no torni a governar mai més a la nostra ciutat i seguir treballant per una ciutat més justa, més diversa, feminista, verda, respectuosa i ho volem continuar fent de la mà de totes i tots vosaltres, implicats, però molt il·lusionats per una ciutat republicana, però actual, al costat del Jordi. Per tant, amics i amigues, a treballar i a guanyar. Visca Castelldefels, visca Catalunya! Bon dia, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i acompanyar-nos en aquest acte de presentació de candidatura. Les dones i els homes que formem part del projecte d'Esquerra Republicana de Catalunya entenem la política des de la fermesa de les conviccions i la determinació de voler estar sempre al costat de la gent. Venim d'uns anys que han estat molt difícils, d'angoixes i d'incerteses. En poc menys de 36 mesos hem viscut un glòria, la pitjor crisi humanitària dels darrers 100 anys, i ara una guerra a les portes d'Europa que ens ha portat 450 nous veïns i veïnes a la nostra ciutat. Però si estem en política, precisament, és per ser útils als nostres veïns i veïnes. Des de la proximitat, el compromís
i el treball dur, repensant, consensuant i transformant per tirar endavant propostes que facin dels Països Catalans i de Castelldefels terra d'acollida, d'esperança, d'inclusió i de somriures compartits. Per això, en aquests 36 mesos, la cultura no s'ha aturat en cap moment. Les nostres escoles han estat espais segurs. La solidaritat s'ha multiplicat. Hem acompanyat amb les ajudes públiques de l'acord de ciutat veïns i veïnes, comerços, empreses i autònoms. Hem reforçat les àrees municipals directament relacionades amb els drets de les persones, de l'atenció als nouvinguts a la convivència, dels subministraments energètics a l'habitatge, del pla de rescat a la cultura local a la prevenció de la violència masclista. Sempre vetllant pel benestar comú, el de tots i totes, sense deixar ningú enrere. Perquè això és el que fem els republicans i les republicanes quan arribem als governs. Estar al costat de la gent, aportar solucions i mirar cap endavant. El nostre futur compartit sempre comença avui. I som nosaltres, els que hem de repensar per transformar una ciutat i una terra digna pel nostre jovent. Un futur que passa per la defensa dels drets civils i la diversitat. I això només es pot fer des dels valors republicans. Volem una terra, una ciutat, on tothom, vingui d'on vingui, estimi com estimi, o es digui com es digui, trobi reconegut el dret humà i inalienable de cercar la felicitat i de fer-ho amb igualtat d'oportunitats, perquè si no, no és un dret, és un privilegi. Un futur que passa per transformar Castelldefels amb una nova mirada al territori, feta des de l'humanisme i la convivència. La volem vertebrada i cohesionada socialment, posant valor en el caràcter i la identitat pròpia de la nostra ciutat, sensible amb el seu ric patrimoni natural i històric. Masies, torres, castell, el massís del Garraf, la Mediterrània, el Llobregat. En aquesta terra ens trobem, ens abracem i convivim. Tenim cura els uns als altres, com hem demostrat en aquesta pandèmia. 2023 ha de permetre consolidar les polítiques d'esquerres i republicanes que hem desenvolupat des de 2015, així com la culminació del procés de repensar Castelldefels a través d'una estratègia de ciutat feminista, sostenible, inclusiva i educadora. Al llarg d'aquests 2 mandats hem plantat la llavor d'un futur de transformació, d'esperança i d'oportunitats. A Esquerra hem de continuar sumant per fer possible aquesta transformació. La Castelldefels republicana la fem entre tots i totes hi som cridats. Moltes gràcies i ara cedeixo la paraula a una gran persona que feia molt de temps que volíem tornar a veure a la nostra ciutat. Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana de Catalunya. Deixeu-me que estiri el micro, que sempre és una mica més fàcil i dona un to una mica més intimista. Avui el sol ens convida a buscar el refugi de l'ombra i del somriure de la gent. Per tant, intentaré ser breu. Ho intento moltes vegades, no ho aconsegueixo gairebé mai. Espero avui aconseguir-ho i que ens permeti això, anar a saludar la gent pel carrer. Molts de nosaltres hem començat la nostra dedicació política des del món municipal. I hem començat la nostra dedicació política en el món municipal perquè en algun moment de la nostra vida vam tenir la percepció, vam tenir el convenciment, ens vam animar que allò que donava sentit a la nostra dedicació era intentar ajudar la gent, fer millor els nostres pobles, fer millors els nostres carrers i les nostres places, les escoles dels nostres municipis, la vida cultural, la vida en l'entorn ambiental. I ens vam dedicar a la política municipal, deia, per millorar la vida de la gent. I això no ho hem d'oblidar mai. I sé que mai no ho oblidem. Però una manera d'explicar-ho és que quan la gent ve a intentar resoldre un problema, una qüestió, a fer una proposta o un plantejament en els nostres ajuntaments,
és molt important que sempre tinguem present que el centre de la nostra atenció, que el protagonista de la nostra activitat, en aquest cas des de l'Ajuntament, és precisament aquell ciutadà. Aquell ciutadà, aquella associació de mares i pares d'alumnes, aquella empresa, aquell botiguer, aquella entitat cultural que ve a buscar una solució, que ve a buscar un acompanyament i que som nosaltres des de l'administració el que hem d'intentar ajudar-lo, que no és ell el que ha d'anar recorrent departaments diferents d'un lloc a l'altre per intentar trobar la solució, sinó que som nosaltres els que hem de coordinar les nostres activitats en les diferents regidories. A vegades cal la implicació de moltes regidories per resoldre una determinada qüestió. Som nosaltres qui hem de coordinar adequadament el nostre àmbit administratiu per resoldre aquell plantejament que ens fa la gent. Estem aquí per ajudar la gent, per fer millor la vida de la gent, per donar-los més expectatives, per garantir-los un futur millor pels nostres fills, pels nostres nets, un futur de més llibertat, de més justícia, de més igualtat d'oportunitats, un futur per a tothom que viu en els nostres municipis, per a tothom que viu en el nostre país, vingui d'on vingui i parli la llengua que parli. Convençuts, com estem, també, que la llengua catalana és una llengua de cohesió i de garantia de la igualtat d'oportunitats, i és per això que tots estem compromesos, hauríem d'estar-hi compromesos a servir-la, a garantir la igualtat d'oportunitats dels nostres joves. Perquè al final el que hem de garantir és que els nostres fills, les nostres filles, els nostres nets, les nostres netes, quan surten del sistema educatiu, quan acaben l'etapa educativa, coneguin perfectament totes les llengües que estan presents en aquest sistema educatiu. Necessitem un país que garanteixi la igualtat d'oportunitats a tothom. I l'única manera de garantir-ho és que tots estiguem en condicions d'igualtat i que tots tinguem el ple coneixement de la llengua que és pròpia d'aquest país. Estem aquí per servir la gent en tots els àmbits. En tots els àmbits, també els de l'educació i els de la cultura. I aquí és molt important, i ara em feien referència els vostres candidats que m'han precedit en l'ús de la paraula, és molt important tenir una visió compartida, una visió cohesionada del paper de les escoles, del paper de les entitats culturals, de les entitats esportives. Hem de ser capaços d'oferir polítiques socials integrades. Hem d'acostar els serveis socials, els serveis de salut, els serveis educatius, les polítiques culturals, les polítiques en l'àmbit esportiu. Hem d'acostar tot això a les escoles. Hem d'aconseguir que les escoles també siguin espais on totes aquestes activitats siguin possibles. Amb patis oberts, amb biblioteques obertes, que les escoles siguin un espai d'acollida de l'esport, de la cultura, que siguin un espai en el qual sigui possible també un tractament adequat de les necessitats dels alumnes, de tots els nois i de totes les noies, en els instituts, etc. Una visió de poble, una visió de municipi, una visió de ciutat que garanteixi també el vincle amb el medi ambient, amb les vostres platges, amb la recuperació de les vostres dunes, amb la recuperació de la diversitat biològica de tota mena que el vostre municipi ofereix. Aquest municipi que és un municipi privilegiat pel seu contacte amb el mar, amb el massís del Garraf, amb el delta del Llobregat. I per tant, aquest municipi, aquest territori, que és un territori privilegiat des de molts punts de vista, ha de ser un privilegi per tots els seus ciutadans. Això és el que hem de garantir. De reptes en tenim molts, moltíssims. Reptes a vegades dificilíssims. I hem de ser també capaços de construir aliances flexibles que ens permetin construir majories prou significatives per transformar la realitat de manera efectiva, per fer-la millor. I no em refereixo només a aliances de caràcter polític, ni tan sols prioritàriament a aliances de caràcter polític. Em refereixo també a aliances amb el món del treball, amb el món dels sindicats, amb el món de l'empresa, amb el món de la cultura, amb el món de l'ensenyament, amb el món de les entitats cíviques.
aquestes aliances, aquests projectes compartits, que van molt més enllà de la representació política en un ajuntament. Aquests projectes compartits són els que donen sentit a la nostra tasca i els que garanteixen un futur millor per tots els nostres ciutadans. I això és aplicable a nivell municipal i és aplicable també a nivell nacional. Per tant, convençut que podem fer millor la vida de la gent, convençut que podem construir aquestes aliances per transformar a millor la realitat, us encomano una cosa que tinc l'obligació d'encomanar-vos, que és guanyar, guanyar i guanyar, convençuts com estem que el projecte que nosaltres representem és el millor per la ciutadania, és el millor per la societat i és el millor pel nostre país. Visca Castelldefels, visca el Baix Llobregat i visca Catalunya Lliure! Canvia la vida, canvia l'amor, canvia la gent del meu entorn, canvia la terra, l'aigua, l'arròs, canvia el tamany del meu cos. Canvien les lleis, canvien els rols, canvia l'aroma dels teus llençols, canvia l'oratge, canvia el paisatge, canvia la ruta quan viatges sol.